Recorren Barcelona, de nit i sobre patins. Són amants del patinatge urbà i cada divendres a partir de 11:15 tenen una cita per a molts imprescindible. Per mi, des de que conec això, jo els divendres és sagrat. O sigui, els divendres no quedem ningú, encara que estigui sortint amb algú aquest divendres, els divendres no se surt, els divendres es patina. Y estás todas las semanas esperando para patinar. Barcelona es una ciudad que se presta para hacerlo y pues se disfruta muchísimo. Te da libertad, conoces un montón de gente. Tots ells, uns 300, participen a les rutes que organitza l'Associació de Patinadors de Barcelona. En total, n'hi ha 12 amb diferents nivells de dificultat i són obertes i gratuïtes a tothom. L'única condició és conèixer el patinatge urbà i controlar la frenada. Les rutes, però, no serien viables sense la figura dels stoppers. N'hi ha uns 30 i tots ells vetllen per al bon funcionament de l'activitat. Sense la figura de stopper, la ruta els divendres no es podria realitzar. El que fa és aïllar el grup de patinadors de la gent de la resta de ciutadans, de manera que quedin segurs tant els patinadors com els ciutadans. Aprofitem que quan el semàfor es posa en verd per peatons, automàticament nosaltres es despleguem un stopper per cada carril i mantenim els cotxes parats en cas de que els semàfors canviïn. A banda de la pràctica esportiva, les dues hores que els participants passen damunt dels patins serveixen per a molt més. De fet, les rutes dels divendres s'han convertit en tot un esdeveniment social i festiu. Para nosotras es la fiesta del patinatge, es la fiesta de la salud, la fiesta del esport, la fiesta de la relació, perquè clar, la PB no solament és patinatge. D'allí surten moltes vessants i moltes relacions entre la gent. L'associació també ofereix cada dimarts classes de patinatge gratuïtes per apropar a tots aquells que ho vulguin l'experiència de patinar en grup i de nit per Barcelona.